Molt bé, doncs benvingudes i benvinguts en aquest contingut històric que estem realitzant per aquesta Festa Major de Gràcia diferent, la Festa Major de 2020, que hi ha un cert dubte sobre si això és Festa Major o no. Aquí tenim a l'Amadeu Carbó, que és folclorista, comunicador, dinamitzador cultural, tens molts barrets, Amadeu, un corraire de la cultura popular. Llavors, podríem començar amb aquesta pregunta, de si estem celebrant Festa Major o no, aquest 2020. Sí, i tant, i sense cap mena de dubte. Clar, aquí entraríem entre una concepció superficial de la festa o una concepció profunda de la festa. Si tenim una concepció superficial de la festa en què la festa es manifesta d'una manera concreta i no d'una altra, i que la festa és engalanar carrers, podríem dir no estem celebrant Festa Major. Si tenim una concepció profunda de la festa, ens portaria a parlar de l'actitud festiva. I l'actitud festiva és una actitud personal que, sumades a les moltes actituds personals, ens dona una actitud, si és que això existeix, una actitud col·lectiva. És a dir, seria una festa sense grans elements externs, però una festa viscuda a nivell intern. Exacte, és a dir, nosaltres no podem aquest any celebrar la festa com els altres anys. El cas de Gràcia és un cas molt concret, perquè a més és molt visual. Molt visual i tal, però el mateix que està passant a Gràcia està passant a altres indrets. S'han anunciat suspensions de festes majors a diversos indrets i tal, Mataró, Vilafranca, però si tu aquesta actitud festiva la portes en positiu, a adaptar la festa, tal com es pugui adaptar la festa i a reinventar-la, estem en plena Festa Major, perquè al final la data de la Festa Major no la podem canviar, és aquella. És del 15 al 21. És aquella. I llavors nosaltres sí que hem de considerar, aquesta actitud passa per considerar que aquest període de temps és excepcional. I dintre d'aquest període de temps excepcional, que és la Festa Major, com que a més estem en un període excepcional... És una doble excepcionalitat. Haurem d'actuar, adaptar-nos de manera excepcional. Per què? Doncs perquè així es podrem donar una altra volta al sol... I tornar a arribar al 21. I tornar-hi. Mira, l'altre dia estàvem en una reunió i la gent més pessimista, però potser la més realista, ens deia 2021 perdut, 2022 perdut, 2023 perdut. Ostres, no portes gaires bones notícies. Estem parlant de 3 cicles... Bueno, potser la normalitat 100% no la tindrem fins d'aquí molt temps. Exacte. Podrem anar guanyant terreny, però... Exacte, estem parlant de 3 anys d'excepcionalitat. O reaccionem i fem alguna cosa, o com a comunitat ho tenim molt malament. I si no perdem aquests espais importants per socialitzar-nos. Exacte. I tenim la sort de que actualment aquesta socialització la podem portar a través d'altres canals. Clar. És a dir, aquest format, per exemple. El format que estem fent avui, que no deixa de ser una conversa, que potser no sé si interessarà molt, a poc, no ho sabem. Bueno, estem deixant una llavor. Exacte. Però sí que aquesta conversa la fem des de l'actitud festiva, des de l'excepcionalitat temporal que fa la festa. Bé, jo crec que és una cosa molt interessant el que ens està passant dins la desgràcia, perquè també veurem que la festa no és només aquelles ritualitzacions que nosaltres... Es parla molt de ritual, Sí. Aquelles ritualitzacions que nosaltres ens pensàvem que allò era inamovible. Estem anant com més a l'origen, no? Més a una sensació més que una acció. I a una essència. Jo sempre dic que el futur passa per l'essencialitat, per l'essència, per anar a allò que és essencial. Bé, haurem de veure com es desenvolupa tot això, però jo sóc un defensor de l'adaptació de la festa. Hi ha gent que diu, no, això, adaptar la festa no... Hem d'esperar fins a poder-ho recuperar en total normalitat. Clar, si parlem del 2023, per exemple, vol dir que hi haurà una generació d'infants que no hauran viscut la festa. Què hem de fer? Doncs, tot i que estem en plena Festa Major de Gràcia, aquest 2020 també celebrem una festa molt important, una data molt assenyalada, i és que el Corpus barceloní compleix 700 anys. Sí. Llavors creiem que des de la Festa Major de Gràcia també era interessant participar en aquests actes
de cultura popular, de realització d'exposicions que esteu endegant des d'un grup on tu també hi ets. Llavors, avui la càpsula històrica la dedicarem sobretot al Corpus. Corpus i donar-li la visió de quina relació té amb les festes majors que vivim actualment. I amb la de Gràcia. I amb la de Gràcia, especialment. Que especialment, que en té molta relació. Llavors, per començar des dels inicis, per qui no tingui potser una formació festiva o cristiana, digue-li com vulguis, comencem per l'origen. Què és el Corpus Christi? A veure, la festa del Corpus Christi és la festa de l'exaltació del cos de Crist sacramentat. Que això sona molt rimbombant, però que no deixa de ser, doncs, la comunió. La comunió, perquè ens entenguem tots. És a dir, és una festa que posa en valor que un tros de pa àsim es converteix en el cos de Jesucrist en el moment de la consagració en l'Eucaristia. Durant l'Eucaristia, no? Això té un nom tècnic, a veure, sorprèn-me. Que és molt complicat de dir nom? i que jo ara ho intentaré, que es diu transubstanciació. Toma. Això, aquesta paraula és clau perquè la transubstanciació, l'Església ho considera un dogma, és a dir, és un fet indiscutible. I per això neix el Corpus. Per què? Perquè això que estaves explicant tindria més relació amb Dijous Sant, potser, no? Que és quan els catòlics celebren aquest episodi. Exacte, però què passava el Dijous Sant? El registre del Dijous Sant, el registre és un altre. És un altre, és més de recolliment, més de pregària interna, més de fins i tot de dolor, més de... En el fons no estem res més que celebrant per Setmana Santa la passió, no? És que en el fons no deixa de ser un moment molt feixuc del que seria el calendari dins del calendari litúrgic, no? El Corpus el que fa és... D'entrada, el Corpus no és una festa popular. O sigui, sí que és una festa popular, però no neix com una festa popular. El Corpus neix com una festa perfectament orquestada, perfectament inventada per a complir uns objectius. I que aquests objectius són, doncs, posar en valor el que dèiem, no? A partir del segle X, la festa del Corpus neix a finals del XIII, a la segona meitat del XIII, el XIV es cimenta a tota Europa, etc. Però hi ha un motiu, no? A partir del segle X i segle XI hi ha tot un seguit de corrents teològics que posen en dubte precisament que a dins de la comunió estigui Jesucrist, no? Exacte, no? I tot això comença a crear un cert... Despertar alarmes, no? Una certa alarma i l'Església de l'època. I una certa diversitat de pensament que hi era dins l'Església, no? De vegades nosaltres tendim a magnificar aquestes coses, no? De vegades és un corrent de pensament, i també ens passa amb altres... Sí, que hi ha diversitats de prendre opinions. Però sí que realment genera una certa preocupació. I en el segle XIII, aprofitant tot un seguit de visions, de febres miracleres, que succeeixen a tot arreu. De fet, entre l'11 i el 14 hi ha tot un seguit de miracles arreu que confirmen, d'alguna manera, que l'Eucaristia és... Que allà dins hi està Jesucrist. Exacte. Per exemple, a Catalunya tenim el miracle del Sant Dubte d'Ivorra, que és un miracle que es succeeix en diversos indrets d'Europa, no? Més o menys la mateixa història, no? Que és que hi ha un moment de la consagració en què el celebrant té dubtes. Sí, té un dubte i de cop i volta aquell pa comença a brollar sang, o els corporals es surten tacats de sang, no? Imagina't. I això, aquests miracles, s'utilitzen com a elements propagandístics... Per justificar, no?, el fet de jo tinc la raó... Exacte. Això és una gran campanya de màrqueting. Exacte, un màrqueting medieval, no? Medieval, però no tan medieval, No hem canviat tant a l'hora de fer coses d'aquest tipus, no? De voler comunicar alguna cosa, no? I al llarg del segle XIII, Juliana de Vitine, del monestir de Montcornillon, ella té recurrents visions d'uns somnis recurrents que són una lluna amb unes franges que són uns núvols que la tapen, i ell ho interpreta en que aquesta visió és un senyal, un missatge. És un missatge, no? De que
i llavors comença a dir és que ens fa falta una festa, ara en diríem una festa temàtica, o monogràfica, no? Però en aquella època era una cosa més... Una festa centrada en l'Eucaristia, no? I a partir d'aquí... Es crea el corpus, no? Es crea el corpus. Es comença a generar. Però es crea ordenadament. No es crea... i tothom surt a celebrar el corpus. No. Aquí hi ha butlles papals que es recomanen, etc. no? I arriba a Barcelona. D'això fa 700 anys. D'això fa 700 anys, o una mica més. El que sí que és cert és que en el cas de Barcelona tenim un pregó de l'any 1320 que certifica... Aquest és el document que vas trobar tu, no? Bé, no. Al segle XIX i el XX ja l'havien trobat altres historiadors. El que passa que després tots els altres historiadors i tots els altres estudiosos havíem anat copiant... La cita, però sense tenir el referent, no? Perquè no sabíem on era. Clar. I amb això sí que ho vam trobar. Per cert, està a internet, està digitalitzat. Ara desmitifiquem-ho tot, no? Desmitifiquem-ho tot. Ens imaginàvem en un arxiu ple de caixes... No, està a l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona, en el llibre del Consell, però ara ho tenim a un clic, no? Està consultable a internet. Si ho busques per paraules no ho trobaràs, has de saber què busques i has de saber paleografia. Jo vaig tenir la sort que quan ens proposem a trobar el document amb el Nil Rider, precisament, el trobem perquè l'Àngel Solà, de l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona, ens fa de Cicerone, ens fa de xerpa per la documentació i ho acabem trobant, no? I sí, i en aquest cas, aquest document, la importància que té és... Això és el que t'anava a dir, aquest document que és el que ens... Que certifica que hi ha processó, perquè anomena la paraula professor. Clar. I això ens està dient que és la primera o que podria haver-ne hagut abans? A veure, en el cas d'aquest document, per tot com ho diu, creiem que és una primera processó inicial, perquè parla de la butlla papal... Encara justificant, no?, el fet que es faci aquesta processó. Però no la festa del Corpus. És a dir, probablement la festa del Corpus ja se celebrava. Però com a manifestació externa, no en una processó... I amb una cosa important, amb la participació del Consell. És a dir, probablement es feia processó, igual també es feia processó, però d'una manera més tímida, interior, bé, com la que ha fet aquest any, no? Donar la volta al claustre. Però s'ha fet, no? És el que dèiem al principi. Exacte, però s'ha fet. El moment ritual, el moment de connectar-se una altra vegada amb la tradició, ha passat. I quina és la importància d'aquesta processó a Barcelona? Que la processó del Corpus, i per tant la de Barcelona com, diguéssim, una de les primeres, acaben exercint de model festiu a la resta de les poblacions dels països catalans, en aquell moment de la Corona d'Aragó o fins i tot més enllà. Per això us anava a preguntar ara, si estem ara en el mes d'agost, que és el mes per excel·lència de les festes majors, estem parlant de Corpus, que normalment és el juny, que també és això, que és una data mòbil, segons com cau la Setmana Santa. Molts estudiosos han dit que el Corpus és l'origen de totes les festes majors, no? De Catalunya, o del model festiu... De la manera de celebrar. Explica'ns una mica això. Perquè el Corpus, més enllà de l'aspecte litúrgic, o més enllà de l'aspecte dogmàtic, del dogma o de la creença, el Corpus neix com una manifestació tremendament cívica, on la representació és tremendament important. I la clau de tot això cristal·litza en una cosa que es diu la processó. I la processó, què és? Explica'ns aquesta processó, perquè aquesta processó ha anat evolucionant també al llarg del temps, com tot. Però en un principi com es gestionava? Qui sortia en aquesta processó? La processó del Corpus té diferents moments, però sempre totes les processons tenen una disposició lineal. Aquesta disposició lineal no se l'inventa el Corpus, l'hereda d'altres manifestacions, perquè processons de tipus de rogatives, per sequera, per pesta... Per pestes i epidèmies. I pandèmies, doncs ja n'hi havia, no? Tenen sempre una disposició lineal. Aquesta disposició lineal és jeràrquica. I aquesta disposició lineal ja la trobem en representacions, per exemple, en els frisos del Partenó, ja veiem una processó... Les Panatenees, no? Panatenea, i ja veiem que hi ha una disposició lineal jeràrquica. O després, per exemple, quan tenim les descripcions de les entrades
dels romans que passa per un arc de triomf, que no deixa de ser una porta, ja veiem que hi ha una disposició jeràrquica. Primer veiem que hi van els esclaus, van obrint comitiva, fins que arriba al personatge de més importància. Que en el cas de la processó seria la custòdia, no? En el cas de la processó seria la custòdia. I entre els primers i els últims hi ha una graduació social. Això, que durant el 15 i fins entrat al 16 té una certa vigència, a partir del 16 començarà a entrar en decadència, aniran desapareixent aquestes representacions, quedaran aquests elements més populars i guanyarà la versió corporativa, representativa, és a dir, els gremis, les confraries... La part de participació social, no? Sí, el que ara en diríem les entitats. Exacte, sí, això em sona. Que és el que dèiem, no? Que era la processó de Corpus i participava tota la societat, no? Tota la societat. Agremiada. I això va associat... La part de clèriga... Exacte, això va associat també a la contrarreforma. És a dir, el Concili de Trent i la contrarreforma fan que s'endreci un altre cop absolutament totes les manifestacions de l'Església, fins i tot l'estètica, i en el cas de les processons, totes aquestes representacions que en un principi podien estar en una certa discrepància amb el que seria... Més seriosa, més dogmàtica, no? Desapareix. Però, en canvi, agafa volada tota aquesta part de... La part social. La part social. Llavors hi trobem els gremis, les confraries, les ordres religioses... I aquí... Hi participava tothom. El Consell... Una fotografia de l'època, de la societat de l'època. Exacte, perquè les processons... I a part, com deies, també és esglaonat, no? Llavors veuries quins gremis estaven per davant dels altres. Àngela Maria. I llavors aquí és on agafa importància tot el tema. Per què? Perquè no és el mateix anar a la tercera posició que anar a la quarta. M'imagino que crearia disputes, no?, a l'hora d'endreçar-se. Fins i tot disturbis. Déu-n'hi-do. És a dir, ens trobem que, per exemple, entre les corporacions ja tenim, en els registres municipals, tenim clarament com les corporacions es barallen entre elles per qui va al davant i per qui va al darrere. Perquè qui va més al darrere és més important. O sigui, quan més a prop de la custòdia, més important és. Àngela Maria, veig que això ho has enganxat. És a dir, aquella manera de sortir tothom perfectament ordenat, això és el que trobem actualment en les festes majors, a les sortides d'ofici, per exemple. Exacte. Encara queda això. Encara queda. Gràcia... L'anada d'ofici... Exacte. Gràcia ho té d'una manera molt concreta, fins i tot molt desdibuixada. Sí. Hi ha poblacions que això ho tenen marcadíssim. Potser perquè és una tradició més nova, l'anada d'ofici aquí a Gràcia. Hi ha altres festes majors on aquest moment és essencial. Exacte. Des de sempre, a les festes majors, no? I llavors tenen aquest protocol heredat. Exacte, i això... És més estricte. És Corpus. És Corpus. O, per exemple, després, tot el tema dels balls populars o de les que en aquell diem les colles, no? Sí. Corpus. Això et volia preguntar perquè Joan Amades ens diu que el naixement de tot aquest moviment de colles de cultura, dracs, gegants, diables, tots aquests balls i entremesos, surten de Corpus, de la processó de Corpus, però hi ha altres elements que indiquen que podrien existir d'abans de Corpus. Sí, perquè el que fa el Corpus, d'alguna manera, en sabem molt poc, però el que sí que sabem és que el Corpus, per nodrir les seves processons, és com el porc, això. Ho aprofita tot. S'aprofita tot. Llavors, sabem que hi havia representacions geogràfiques a l'interior dels temples que, doncs, després les trobem desfilant en format itinerant en el Corpus, no? Trobem des de temes, per exemple, al voltant del cicle de Nadal i el misteri del naixement, i els veiem. Que d'aquí pot sortir el bou i la mula, potser, no? Podria ser, però no només. Però no només, perquè el bou podria sortir d'una de les representacions dels evangelistes. També. D'acord, però sí que sabem que allò és el que respira, allò que respira i que és el que al final acaba donant-nos tots aquests elements d'imatgeria festiva que nosaltres tenim tant com una cosa tan nostrada, que al final és tan nostrat que està a tota Europa. Que actualment són com les icones de les festes majors. Exacte. S'ha traspassat de Corpus a les festes majors. Exacte. I en el cas de Gràcia té un cas encara més concret, que és el fet de guarnir carrers. Aquesta processó, que ja hem dit que ha passat diversos moments a la història,
però sempre ha tingut una graduació. Primer, les que tenim documentades de finals del 14 i el 15, i principis del 15 i més enllà i tot, ens veiem unes processons molt grans, enormes, magnífiques, normalment pel matí, sempre pel matí, en aquest període de temps, i que hi ha un fort component catequètic, en el sentit de que tothom, que tot el que hi predomina són les representacions teatrals, parateatrals, allò, el rei David amb el gegant, no? Que aquí trobem ja l'inici de la imatgeria festiva. Aquí trobem l'inici de la imatgeria festiva. I són representacions de passatges bíblics, de vides de sants, i això... Seria com una bíblia, no? Sí, una bíblia. Representada. Ens hauríem d'imaginar la bíblia de pedra, que trobem en molts temples, perquè la gent veu i reconeix, però posada al carrer amb actors. O el que serien els retaules romànics o gòtics, que t'expliquen una mica de manera visual. A terra del carrer, posats al carrer i en vida, perquè són actors. D'alguna manera seria la Fura dels Bous i els comediants de l'època que surten al carrer a representar passatges de vides de sants, bíblics, etc. I en aquests canvis hi ha una cosa que mai he acabat d'entendre dins de Corpus, i és com uns elements, tornant a la imatgeria festiva, uns elements que tenien una funció catequètica o que eren uns símbols de certs gremis, com fan el pas d'utilitzar-se per una festa major, sense aquest origen inicial totalment descontextualitzat. La societat com va adquirir aquest canvi? Relativament descontextualitzat, relativament. I dic relativament perquè el salt no fa tants anys que ho... Quan va ser, més o menys? A veure, pensem que nosaltres, la generació dels nostres avis, encara relacionen la imatgeria festiva, estem parlant dels gegants, bàsicament a Barcelona, res més, ho relacionen amb el Corpus. Sí. Parlen de Corpus, no? Els nostres avis, festa major, tot i que són a festa major. Exacte. I llavors, per festa major, també hem de pensar que la idea i el concepte de festa major és del 19. És un concepte bastant nou. És molt modern. I quan... A veure, la relació de festa major, el boom del concepte festa major, que es generalitza a partir del 19, va en relació directa amb la importància que agafa la municipalitat. És a dir, perd importància el concepte patronal o el concepte religiós i guanya... La part de ciutadania, no? La municipalitat. I a partir d'aquí neix i creix el concepte festa major. Però els seus referents són uns. Són uns, no uns altres, que són la festa del Corpus. La festa del Corpus. I llavors agafa aquells elements festius per excel·lència que actuen a la festa del Corpus, com podrien ser, doncs, bàsicament els gegants. Pensem que el bestiari, sobretot a Barcelona, es perd. No tenim ningú que recordi el bestiari antic. Es perd fa molts anys que no hi havia cap testimoni oral. Crec que em sembla que és a partir del 1816 que desapareix, per tant no hi ha ningú que ho recordi, només queden els gegants. I s'adopten aquells elements que participen... Se li dona una nova significació. Se'ls dona un nou significat. No, perquè entenem que gegants en la Bíblia o en passatges bíblics sí que n'hi ha, però gegantes ja no. Exacte. I deixen de ser aquests gegants... Tot i que les gegantes neixen en el context del Corpus. Sí? Sí. I com es justificava aquesta presència? Neixen en el 16. A veure, ningú ha sapigut donar-li una explicació. Jo sempre dic que en el moment... La meva explicació que jo em faig per mi. Sí, la teva teoria. La meva teoria. Teoria Amadeu Carbó. Que me'n guardaré prou de dir que és la bona. Sí? És una més? És una més. Tan vàlida? Per mi, la geganta apareix a partir de que aquell Goliat que participa en un quadre amb el rei David, etc, i és vençut pel David, etc. El David desapareix perquè al 16 doncs, desapareixen aquestes representacions de la... Això afavoreix que en el gegant se li doni una parella, que és la geganta. És a dir, deixa de ser Goliat, és només un gegant, i li posem una parella. Exacte, perquè té una certa lògica. És a dir, de fer-lo desfilar tot sol a fer-lo desfilar en parella, que al final és el concepte de normalitat que tenia aquella gent.
Un home anava amb una dona. Clar, mentalitat d'aquella època. Era aquella mentalitat d'aquella època. I amb els elements de colles de foc també trobem l'origen a Corpus? Sí. Per exemple, a Berga és molt clar, no?, amb la Patum, que és la manera de celebrar Corpus a Berga. Però el drac de Vilafranca també, o Corpus, o, per exemple, en el cas del drac de Vilafranca, una processó de Sant Ramon de Penyafort. És a dir, el bestiari, tot el que són aquests aliments corporis tenen aquest arrelament en el corpus. I tenint en compte que el corpus neix en un context urbà. És a dir, i trobarem excepcions, però normalment tot el que són gegants, elements com dracs, estan pensats per un context urbà, per una trama urbana, perquè desfilin pels carrers. Per què? Perquè els carrers d'una vila, d'una ciutat, són la trama perfecta, aquella caixa escènica perfecta, on poder desfilar aquests personatges. i perquè siguin espectaculars. Clar. És a dir, ens hem d'imaginar uns carrers amb unes determinades dimensions. Cases més baixes encara. A Gràcia, els gegants encara fan una certa impressió, tot i que no són dels més alts. Per què? Perquè són carrers estrets i les cases són les que són. Si tu agafes els gegants, els que siguin, els gegants del Pi, i els fots al mig de la Diagonal, no tenen cap mena d'impressió. Perd la perspectiva, no?, i deixen de ser tan impactants. És a dir, quan els veus en un... Estan pensats per una trama urbana concreta, i els dracs també, i els diables també. És a dir, estan pensats per una ciutat. A més, per què? Perquè eren els que podien pagar-ho. Tenir tota aquesta maquinària festiva en funcionament, això no ho podia fer qualsevol. Això ho havien de fer les ciutats, que eren els que disposaven dels calés per poder pagar els portadors, les figures, la restauració... Perquè no era com ara, que és un moviment associatiu, que la gent de manera voluntària vol portar tant sigui un drac com una bèstia... No, però això fins fa 4 dies. Pensa que jo encara he anat a dur gegants cobrant. O sigui, jo encara he sigut mercenari. Això quin any seria? Doncs mira, abans de les Olimpiades. Ostres, doncs és més recent del que creia. Jo encara he fet de mercenari duent gegants. Tot i estar en una colla com les d'ara, per dir-ho d'alguna manera, hi havia municipis que no tenien geganters i alguns dels geganters del Pi i de la ciutat anàvem a sou. I portant la imatgeria municipal, en aquest cas. I es guanyaven calés. Sí? Sí. Mira, jo recordo de les últimes anades en què cada geganter, 89, 90, me'n recordo que ens enduíem unes 10.000 pessetes de l'època, és a dir, estem parlant de 60 euros. Déu-n'hi-do. En aquella època eren molts calés. Clar, totalment. Fotíem uns sopars. M'ho imagino, no? Després de portar la cercavila... Impressionants, no? I a més, però és curiós, jo encara he sigut de les persones que encara he agafat els últims anys d'haver-ho fet. De mercenarisme, no? Sí, però això era molt normal. Pensem que, per exemple, al segle XX, una cosa molt normal era llogar gegants a cases de lloguer. Hi havia unes declaracions de mossèn Ballarín, de Berga, que deia que tota la part dels elements festius, la imatgeria festiva que avui coneixem i que sortia per Corpus, tenia una significació que era la part de la lluita entre el bé i el mal, que serien els àngels amb els dimonis, a Patum, però que també se'ls podria extrapolar potser a la resta de Corpus. Nosaltres ho hem perdut molt, això. Torns i cavallets, no? Com els fidels i... I això és molt important, perquè aquí veiem clar, això en Raül Sanchís ho explica molt bé, jo no tinc el seu mestratge en aquest sentit, no? En com construïm la festa a partir de l'alteritat. Nosaltres la festa, l'escenificació de la festa, també, d'alguna manera, la construïm a partir de la construcció d'un conflicte, que de vegades és existent i de vegades és inexistent. Explica'm-ho, una cosa que és l'alteritat, i en el Corpus també succeeix molt. La lluita del bé contra el mal. El bé podria ser el cristianisme contra el mal. La maldad que podria ser el dimoni, no? No, hòstia, el cristià contra el diable, no? I això estem amb un col·lectiu concret, que són els cristians, contra un enemic imaginari o mític, no? Però quan fem turcs i cavallets, identifiquem, són dos col·lectius reals que s'enfronten en una plaça. Són dues societats, són dues maneres d'entendre el món. I que sempre perd la mateixa. Exacte. I això no només passa a Patum per Berga. No.
Tenim el Ball de Galeres de Reus, bueno, És 100 exemples, no? l'alteritat, El turc sempre no? acaba perdent. Com es reflexa l'alteritat en la festa, no? De fet, teoria carbó, Sí? O sigui, que no vol dir que Tornem sigui a ficar la falca. No vol que sigui la... Ara aquí A dalt posarem teoria carbó. Un cairon, teoria carbó, no? Allò, pxàs! Carasses, turcs i cavallets tenen el moment d'expansió... Turcs i cavallets, o cavallets, de cavallins, galeres, tenen la seva expansió com a entremès festiu en diversos moments que coincideixen amb els moments en què l'imperi otomà mou fronteres. No, deu ser. Mou fronteres. Són les guerres que estan vivint en aquell moment, no? Gegants moros. Exacte. És quan mou fronteres, I això ho hem de tenir molt en compte. És a dir, la festa no és innocent. La festa, en el fons, no deixa de ser un element comunicatiu. És un escenari on explicar, des del poder, ja sigui poder religiós com poder social, explicar la seva batalla, mai millor dit. I això, i a més, reflecteix la realitat. I ara vaig a ser... Jo sé que aquest discurs incomoda molt. Sí. Però nosaltres, quan fem festa, i ara diem que és festa major, i que és tota la comunitat, i ens omplim la boca d'això, diem, sí, perquè som tots. Exacte. Aquests tots qui som? Perquè... Clar, el 100% de la població, no. No, ni el 100%, ni el 40% de vegades. Perquè, en el fons, qui controla la festa és la comunitat dominant. Sí. I en el nostre cas, la comunitat dominant és molt clara, el perfil quin és. És a dir, nosaltres a les festes no veiem la pluralitat. Clar, és només la part de la societat implicada en aquest projecte. És a dir, quanta gent... Nosaltres, no sé, la comunitat musulmana a Catalunya, no sé quan representa, o en el cas de Barcelona, no sé quanta gent representa, no? Però sí que hi ha comunitats que no s'hi veuen reflectides en aquesta festa i són veïns i veïnes de molts anys de... Nosaltres tenim les comunitats subsaharianes, no les veiem reflectides en les places i nosaltres en els nostres barris estan vivint. Sí. És una tasca que des de la cultura popular encara hi ha moltíssim, s'hauria de començar a fer, jo crec, perquè no es fa prou sobre com integrar, o potser integrar no seria la paraula, però que sigui un lloc plural realment on tothom pugui participar. Clar. I que tothom s'ho senti seu. Llavors parlem de... Ara portem el debat cap a un altre terreny. Sí. Parlem de la festa catalana i això, des d'aquest punt de vista, és un tema que té, si més no, té punxes. Ja. Comences a separar, no? Quin tipus de festa fa cadascú. Comences. No? Comences a separar quin tipus de festa celebra cadascú. Aquí anirà molt bé pel tall. Exacte. Exacte. És això. Sí. Sí, i llavors, si nosaltres a Barcelona, en aquests moments estadísticament, tenim un quart de la població que no és nadiua, i quan diuen que no és nadiua, jo suposo que volen dir que no som de la Comunitat Econòmica Europea. Ja. Aquests altres poden ser de fora, però... Bueno. Sí. Bueno, com ho negociem tot això com a comunitat? Com ho negociem tot això com a barri? Té complexitat. Hi ha molts reptes encara. Té complexitat. Si nosaltres volem una... És a dir, la festa sempre és un reflex de la societat. Aquí falta una part important. Per tant, ens està dient alguna cosa. Clar. No? Totalment. Què volem? Llavors, nosaltres com a societat hem de plantejar-nos què volem com a societat i això com ho reflectim a les festes. Clar. Com ho reflexim, això com ho portem... Quins espais els hi donem per manifestar-se a tothom. Tothom, no només l'herència... Tothom hi té lloc. Jo, per exemple, en el cas de Barcelona, hi he renunciat a parlar de cultura popular. Jo penso que Barcelona té cultures populars. Clar. No? Llavors, però... La festa del Ramadà potser també és una cultura popular perquè l'organitza el poble. De tot, del tot. Per posar un exemple. Per posar un exemple. Aquest discurs és un discurs que no agrada, és un discurs que fa sortir
tot allò Una zona de confort. de la zona de confort i tot el pitjor de nosaltres, dels nostres discursos, perquè nosaltres hi ha una cosa que no l'hem de perdre de vista. Nosaltres som una societat racista. Sí. I això nosaltres ho som. Llavors jo penso que... Fem esforços per no ser-ho, però ho som. a dins... Però ho som, només cal veure. I això també es reflecteix en la festa en el moment de que no la totalitat de la societat té lloc a la festa. Per què? Però no té lloc a la festa perquè no té lloc a la societat. Clar. Vull dir, quan estem parlant que la festa és un mirall del que és la societat, doncs igual d'excloent que pot arribar a ser la festa, ho és també la societat, ens agradi o no. I això no és ni que m'agradi ni em desagradi, sinó constatar. És la realitat. Això és corpus. Gallardets, aquests banderetes, gallardets del paper, no? Perquè això també estava present a la processó de Corpus, no? Sí, i en la festa del Corpus, no? El fet de decorar l'espai, o sigui, d'entrada qualsevol festa necessita una transformació de l'espai. Això és una cosa... bàsic. És bàsic, no? Amb elements o socialment, però sempre. Ho fem a casa. El dia que celebrem el Nadal posem unes estovalles que no són les de cada dia. O posem la coberteria o quan celebres l'aniversari, no? No cal que sigui una festa assenyalada. Exacte, és a dir... Fas quelcom diferent. Fem un canvi, però t'he posat l'exemple del Nadal perquè és molt visual. És molt visual, no? Per Nadal fins i tot revestim l'arbre o el pessebre. I com que ve tanta gent, traiem el tresillo, no? Exacte. El tresillo. Comences a treure cadires de totes bandes. I transformes l'espai, normalment en mengen 4, en 30 aquell dia, no? Això és una cosa bàsica. Doncs, en el cas de Gràcia, que té els guarniments dels carrers, que en el bicentenari vam veure l'origen vegetal, no? D'aquest origen vegetal, i aquest origen vegetal és totalment de Corpus. Es parla directament. Tenim, per un cantó, el que serien les enramades, que és d'on vindria tot el que és aquesta explosió de la decoració gracienca. Està amb enramades, fins i tot encara hi ha moltes similituds entre les enramades de Sallent i les enramades de Gràcia, tenen un nexe comú molt clar i molt evident, no? Després tenim tot el que serien les estores, les catifes de flor, que al final, que també és molt antic, nosaltres diem el Corpus té l'origen, però el Corpus... Que també té unes reminiscències prèvies, no? Perquè ja en època romana també es feien les decoracions florals. Al final, tots busquem solucions molt similars a aquelles necessitats o aquells reptes que se'ns plantegen al davant. Si estem en primavera i tu tens una natura efervescent on tens la ginesta... És la flor de Corpus, la ginesta. La flor del Corpus. Tu acabes fent servir aquells elements de verd i de flors que per tu els tens allà al costat i que et serveixen per transformar l'espai. No només visualment, perquè també olfactivament. És sensorial, una cosa sensorial. Això és molt important, aquesta idea. Nosaltres ara, perquè som molt escèptics i els nostres carrers fan pudor benzina de vegades, però no fan olors ni pudors. Exacte, humanes, no? Humanes i animals. Nosaltres ara ens hem d'imaginar una Barcelona, per exemple, medieval, al carrer dels assaonadors que es dedicaven als temes de les pells, el curtit, tot un carrer ple de gent. Els farums, què faria? Que dius, fan unes olors característiques. No, fan pudors. Exacte. Fan furtors. Llavors, clar, per exemple, això és una de les coses que els pregons es demanen, no? Que durant la festa del Corpus, tots els paraments d'estendre pells, que això es retirés, es retiri per poder transformar l'espai de la quotidianitat a l'espai festiu. I, entre altres coses, poder fer aquest joc de l'aroma, també, no? És com un paral·lelisme amb Gràcia, no?, quan treuen els contenidors o els fitons o les senyals de trànsit per portar els guarnits. És exactament el mateix. Amb canvis, no?, aquí a Gràcia també va començar un origen floral, després la tècnica de paper, ara els guarnits temàtics, però van a fer... I molt reciclat, ara tot molt reciclat. Exacte, tot, reutilització. La processó de Corpus era l'eix central, però abans del dia de Corpus es feien activitats, es feia després les capbuitades que giraven per tots els barris. Això també podria ser un vincle amb la creació d'un programa festiu. Sí, les capbuitades tenen molt de sentit en aquest context urbà perquè les parròquies volien fer també els seus corpus. De fet, les capbuitades que sobreviuen actualment, la majoria són
les festes conegudes com festes de carrer o festes de barri. Sant Sadurní, Capellades, festes de carrer, no? N'hi ha més, N'hi ha més. Sí. En el cas del que comentàvem de les cases de lloguer, no? Què passava? Està relacionat amb això, no? Amb les capbuitades. I a les festes majors, no? Les cases de lloguer feien els calés per Corpus perquè cada dia sortien, com a mínim una vegada o dues. Perquè què passava? Per exemple, el cas de Gràcia ho tenia solventat, no? Al Corpus de Gràcia venien els gegants de la ciutat, i era així. Pètic i pètic. I a més era una diada fixa, que ara no sé quin dia era el fixe de la capbuitada, no? Per exemple, a Barceloneta sempre era el dilluns. No? Els altres barris no... Entenem, m'expliquem lo de la capbuitada, que eren els 8 dies posteriors al dijous de Corpus en aquella època? Exacte, que es feien processons. De dijous a dijous, els barris feien... Era com reproduir la processó de la catedral a les parròquies dels barris. Amb un clar component territorial. És a dir, les processons descrivien molt els territoris. També canviava aquest protocol que dèiem abans? Bueno, eren similars, eren molt similars. Aquí potser no et venia l'alcalde, et venia el regidor, quan ja estava annexada. I llavors, per exemple, a Gràcia sempre venien els gegants de la ciutat, d'això ho tenim perfectament documentat, però hi havia altres barris que ho feien el mateix dia que no hi podien anar els gegants de la ciutat. Llavors, què feien? Hi anaven gegants de lloguer. I aquí ve allò del mercenarisme amb els gegants de la ciutat, també perquè els gegants de la ciutat els portaven gent que havien guanyat, entre cometes, el concurs municipal d'adults gegants. I en el cas de les cases de lloguer, que normalment eren cases de sastreries teatrals, el que feien era, cada sastreria teatral tenia unes parelles de gegants diverses i tenien brigades d'homes que cobraven per anar a dur els gegants i, a més, se'ls reservava el dret de passar la barretina. Que aquesta era la manera de captar diners, no? Per la colla? És a dir, en guanyaven més. No, per la colla no, per cada un. En guanyaven més. És que la idea colla no existia. No existia, eren gent que individualment anaven a dur els gegants. Un cop havien acabat els gegants els deixaven i ells no tenien cap mena de vincle amb aquelles peces. I la gent, passant la barretina, guanyaven molts calés. Anant més enrere, el baró de Maldà té recollit en el calaix de sastre, per exemple, quan els geganters acabaven la feina i amb tot el que havien recollit s'ho repartien, guanyaven molts calés. O sigui, imagina't si guanyaven calés, que de vegades quan es feien el concurs o la subhasta a la baixa, hi havia colles o grups d'homes que deien no, jo de l'Ajuntament no vull cobrar res. Ja en tinc prou en passar la barretina. Imagina't. Això vol dir que recollien molts calés. I tant és així que el baró de Maldà, perquè ho recullen al calaix de sastre, vol dir que era una cosa excepcional en aquest cas, ell es fa creus de com un cop han acabat la feina de tota la setmana del Corpus, se'n van tots a Sarrià, no sé... Per què? Perquè a Sarrià, i explica la tornada que tots ja venen beguts, menjats i tot el... I servits. I servits, i ben servits. Ens ha agradat molt parlar amb tu aquest any, la veritat, tan especial, de Festa Major de Gràcia, i sobretot perquè celebrem els 700 aniversaris del Corpus, que qui vulgui saber-ne més, l'Amadeu ha fet aquest llibre, Corpus, la festa de les festes. Feia estona, que estava aquí. Que estava aquí de manera casual. Quin anunci! Amb aquest barret. Jo pensava, escolta'm, com és que hi ha aquest llibre aquí? L'he portat perquè me'l signis, també. Home, això és un bon acabament de programa, ja veuràs. Apa. Doncs moltes gràcies a totes i a tots per seguir-nos. Acabeu de passar una bona Festa Major de Gràcia 2020 i ens retrobem en el 21. Moltes gràcies, Amadeu, també, per prestar-te a ajudar-nos en aquests nous continguts, en aquests nous formats que estem improvisant sobre la marxa. Esperem que acabi agradant a tothom, també. Gràcies a vosaltres i bé, doncs això, bona Festa Major, Bona Festa Major.